Com estan? Benvinguts a l'anàlisi. El servei de recollida d'animals a Gandia s'ha convertit en un verdader mal de cap per al consistori gandia. Avui acaba el contracte prorrogat amb l'empresa del Corralet que venia prestant este servei, però allò cert és que el govern no ha pogut adjudicar el servei de recollida d'animals a l'única protectora que es va presentar al concurs, Spam Asafor, perquè aquesta entitat no ha pogut demostrar la seva solvència econòmica, de manera que el procés de moment ha quedat desert. Recordem que en aquesta ocasió només podien optar a aquest concurs les protectores, perquè no les empreses amb ànim de lucre, perquè es tractava d'un procediment de contracte reservat. Anem a veure què passa a partir d'ara amb aquest servei. Avui ens acompanya José Manuel Prieto, portaveu del grup municipal del Partit Socialista, l'Ajuntament de Gandia. Benvingut. Bon dia. Alicia Izquierdo és la regidora de gestió responsable del territori a l'Ajuntament de Gandia. Benvinguda. Hola, què tal? Víctor Soler, portaveu del grup municipal del Partit Popular a l'Ajuntament de Gandia. Benvingut. Un plaer, gràcies, Maria. Pascal Renault, com estava explicant-nos ara mateixa, portaveu del grup municipal de Ciudadanos a l'Ajuntament de Gandia. Benvingut. Buenas tardes, Maria. Bueno, sens dubte, senyor Prieto, comencem amb vostè, que en la legislatura passada era el responsable de contractació. Ja la legislatura passada es va convocar aquest concurs al qual jo al·ludia ara. Un concurs que finalment ha hagut de quedar desert. En quin punt ens trobem? Bueno, jo, sent no ser tan dramàtic com després suposa que serà el senyor Soler, però este govern municipal va posar un problema, una solució, que era el primer contracte reservat d'este tipus a la Comunitat Valenciana, i ho van fer primer perquè no enteníem en una figura que la nova llei permetia i l'anterior llei amb la que es va contractar amb l'empresa que prestava el servei no ho permetia. Esta llei permetia, com dic, reservar determinats tipus de contractes que per la seva sensibilitat o per la especial sensibilitat de determinats serveis es prestaren per entitats sense ànim de lucre. Nosaltres vam considerar que la especial sensibilitat del col·lectiu animalista mereixia, ja que la nova llei ho permetia en la figura legal del contracte reservat, que optaren solament entitats sense ànim de lucre, entitats que no guanyen diners, que no fan negoci de la prestació de determinats serveis, que no tenen per què cenyir-se al benefici mercantil, al lucre. Va haver un problema. Va haver una denúncia de l'empresa que prestava el servei davant el Tribunal de Recursos Contractuals, el TARC, i qualsevol denúncia davant este organisme, que és el màxim tribunal en matèria de contractes de l'Estat, el Ministeri d'Hisenda, la llei estipula que qualsevol denúncia davant este organisme paralitza les licitacions i les adjudicacions fins que no se resolga el recurs. El recurs se podia haver resolt de dues maneres. L'Ajuntament de Gandia no ha obrat bé, o l'Ajuntament de Gandia ha obrat bé reservant el contracte i sobretot especificant una determinada solvència, que ara entrarem ahir perquè permet entendre per què hem arribat a aquest punt, reservada a les empreses que van a prestar. Doncs bé, el Tribunal de Recursos Contractuals, la última setmana del mes de juny, perquè això s'emet el dia 20, però arriba a l'Ajuntament la primera setmana de juliol, coincidint amb el canvi corporatiu que es produeix aquestes setmanes, falla a favor de l'Ajuntament de Gandia. Així tinc la resolució del Tribunal, si voleu després vos la repartisc, on es diu i on es reconeix, primer, que l'Ajuntament pot reservar el contracte, el que es coneix veterinària i guarderia per animals, segons la reserva de la llei, i després que la empresa que prestava el servei, la empresa que havia prestat en l'anterior llei un servei, eixe sí, obert a empreses, no tenia raó quan denunciava l'Ajuntament davant del Tribunal, perquè l'Ajuntament sols volia a protectores, en este cas protectores d'animals, per a la prestació del servei. Segona intendència, que s'afegeix al procés, perquè és un procés inèdit de contracte reservat, no se n'havia fet mai cap, no així, sinó en tota la Comunitat Valenciana, d'este tipus, serveis que ha d'exemple per altres ajuntaments i després volen fer-ho igual. La solvència. Establim una solvència tècnica i una solvència econòmica que, encara que l'únic licitador en aquell concurs reconeix que pot complir, una vegada intentem ja acabar amb el procés per a, després de licitar, adjudicar el servei a l'única concurridora que es presenta, ens diu que no pot complir amb la solvència que s'estableix en el plec de condicions. Per què no pot? Doncs perquè jo crec que l'Ajuntament ahir havia d'afinar en una solvència més enfocada a entitats sense ànim de lucre que no a una solvència d'ESL. Quina diferència hi ha? Que no és el mateix el balanç de comptes, per a entendre'ns, d'una ESL, d'una empresa que en el seu marge de beneficis contempla el marge de negoci per a guanyar diners, que la solvència d'una protectora o una societat protectora d'animals. Consultant amb especialistes, amb els nostres tècnics, amb entitats sense ànim de lucre, canviem els criteris de solvència. Demanarem, a partir de la nova licitació, una solvència tècnica i econòmica més enfocada a protectores que no a ESL, sobretot entenent que amb el personal que tenen a disposició del servei i amb una assegurança de responsabilitat civil poden cobrir o complir més que de sobre amb la solvència tècnica i amb la solvència econòmica. I en aquest punt estem. Sobre la finalització del contracte, atenent que va haver un recurs que va paralitzar durant molts mesos, des de gener fins a juliol,
va paralitzar completament la prestació del servei i la nova adjudicació. Hi ha fórmules jurídiques per a salvar aquesta intendència i que Gandia, fins a la nova licitació i adjudicació del servei, continuï recollint animals. Ho faria el Corralet, per tant? Ho farà de la manera jurídica en què es determini, perquè el Corralet és qui ha estat prestant el servei. Anem a veure si qui pot prestar el servei per raons d'urgència pot seguir assumint-ho, però ens agradaria que aquesta situació d'interinitat acabara ja i poder adjudicar a protectores, evidentment. Senyor Izquierdo, tot i que ara el seu departament ja no té res a veure amb la gestió de la recollida d'animals, en la passada legislatura sí, sí, entenc que el seu partit té una opinió al respecte, sobretot el que ha passat. Sí, bueno, jo crec que ho ha explicat molt bé el company José Manuel, i realment jo crec que el que s'ha fet valdre sempre, i és l'exemple de tota un poc la història administrativa que ha estat explicant, és que des del govern sempre es va complir la legalitat, fins i tot quan igual no agradava o no ens agradava les condicions que anaven sorgint. És cert que la llei de contractes estipulava una manera de fer les coses, que va ser quan en aquest moment es va presentar el Corralet i se li va adjudicar. Estem parlant de processos legals, i en aquell moment va ser així, però sí que és de veres que tot allò va alçar una polèmica, i efectivament sobre el tema de si les empreses, amb l'ànim de lucre o les protectores. Allò vull recordar que va ocasionar que es generara en Gandia una cosa que no havia existit fins ara, que és el Consell Animalista. Va haver per part del govern un compromís per fer un consell sectorial on se recollirà representants de tots els partits polítics, dels veterinaris, d'altres associacions també animalistes que podien estar presents, fins i tot de particulars, i el Consell Animalista va anar treballant-se tant el seguiment de la contracta anterior com les propostes per a les contractes futures. Jo crec que una cosa molt important és que el plec de condicions d'aquest nou contracte, que va eixir posteriorment, del contracte reservat, va ser aprovat per unanimitat de totes les persones presents en el Consell Animalista. Fins i tot es va obrir un període d'al·legacions per si aquest primer esborrany no agradava. Va haver algunes al·legacions fins i tot d'espama també, que es van recollir en el plec posterior, i es va acordar, o sigui, el Consell Animalista era sabedor de quines condicions es feia, i tot el món efectivament vam arribar a la conclusió que el millor era fer un contracte en procediment reservat i que efectivament sols foren ONGs o empreses sense ànim de lucre, associacions sense ànim de lucre, les que portaren la gestió. Es presenta espama, se li adjudica, i com molt bé ha explicat José Manuel, després hi ha un període per a justificar efectivament i per aportar documentació. Però això no és en este cas, eh? Vull que la gent sàpiga que això és tots els contractes de l'Ajuntament. Se liciten, és a dir, s'adjudica i després hi ha un període per a presentar els documents que solen faltar, i en aquest procés és quan ens ha arribat, podíem dir-ne dir, aquesta notícia. Nosaltres jo crec que seguim en la mateixa idea, seguim en la idea de que efectivament siga una protectora qui presta el servei. No volem modificar també tota la faena que es va realitzar en el Consell Animalista, d'aquest consens per part de tots els actors de que es treballarà d'aquesta manera. Jo crec que, com molt bé s'ha explicat, anem a intentar, ara que justament aquesta llei ens permet i aquesta tipologia de contracte també, pues, afinar un poquet més en el que seria les condicions econòmiques o fins i tot tècniques de cara a poder adjudicar el més prompte possible el que és el contracte de la recollida d'animals. Senyor Soler, el Partit Popular no estava massa convençut d'este procés de contracte reservat, no? No, així el que hi ha hagut són promeses truncades, quan no mentires flagrants, per part dels dos partits que sustenten el govern, no en esta legislatura, sinó els 4 anys de la darrera. Jo vull recordar l'origen de tot això perquè forma part del relat cronològic del que ha sigut la gran mentira també en l'assumpte de la gestió d'animals abandonats. Tots recordem aquella foto de l'avui alcaldessa Diana Morant envoltada de gossos en la protectora Espama, anunciant que si ella anava a ser alcaldessa, pues, la gestió dels animals continuaria amb Espama. Estem parlant de la primera vegada que ella es va presentar i després va ser triada alcaldessa. Què va passar després d'aquesta foto de la vergonya, com podríem qualificar, que la senyora Diana Morant i el seu govern van entregar la gestió dels animals abandonats a una gossera, a una perrera, és a dir, a una empresa que sacrifica animals i que, per tant, no té res que veure amb les mesures de protecció i amb l'estima que té una protectora que no té com a objectiu guanyar diners, com sí que el té una empresa que en aquest cas és una perrera. Per cert, una empresa, el Corralet, que ha estat denunciada, té moltes denúncies, inclús ha estat investigada per la Guàrdia Civil en aquesta gestió. Què és el que més ens separa i el que més hem criticat al voltant d'aquesta gestió? I és que és una empresa que sacrificava animals, i nosaltres hem partit des del Partit Popular d'una premissa inicial i pràcticament fonamental per a nosaltres, que és el sacrifici zero, la clàusula de sacrifici zero, que a dia d'avui, 4 anys i mig després de que el govern de la senyora Diana Morant tirara en marxa, no es complís, és a dir, a dia d'avui no es complís la clàusula de sacrifici zero. Per tant, este és un frau electoral més, una mentida més de Partit Socialista i Compromís, i portem 4 anys i mig perduts al voltant d'esta qüestió. Jo vull recordar
que en la licitació i adjudicació a l'actual empresa, al Corralet, l'únic partit, l'únic grup municipal que va votar en contra, que no va votar favorablement, va ser el Partit Popular, que va votar en contra a l'obertura del sobre número 1 perquè ja sabíem que tot això anava a passar, és a dir, sabíem que no es garantia el sacrifici zero. Votarem en contra precisament perquè volíem que fos una protectora i no una empresa, una perrera, volíem sacrifici zero als animals, volíem que hi haguera un nucli zoològic proper a Gandia, cosa que a dia d'avui no es complís. Els animals i el nucli zoològic estan en Vinaròs, a 320 quilòmetres de Gandia, i per tant les persones tenen que anar fins a Vinaròs per tal de poder adoptar o buscar els seus animals. Per tant, no es complís una de les característiques bàsiques i premissa bàsica de la llei, que és que el nucli zoològic ha d'estar proper al municipi, i no es complixen els plaços per a donar animals en adopció. Per tant, tot això és una gran xapuza de l'actual govern, una gran xapuza del regidor Prieto, que és el responsable o ha estat el responsable fins ara de la contractació de l'Ajuntament de Gandia, i del regidor, que a dia d'avui ja no està, que va ocupar-se d'esta àrea en la passada legislatura, que es va manifestar com un enemic afèrrim del moviment animalista en moltíssimes manifestacions dels animalistes de la ciutat en contra de la seva gestió i en contra de la gestió del Partit Popular. Què ha passat tot després de tot això? Pues que desembre del 17 s'anuncia una nova licitació, desembre del 17, i estem ja a finals d'octubre del 19, i a dia d'avui no està resolta. I la gran pregunta, perquè sí, hi ha moltes explicacions però cap resposta, és què va passar a partir de demà, senyor Prieto, qui se va encarregar de la gestió dels animals abandonats, perquè no estem parlant de dos mesos vista o de mig any vista. Esta nit finalitza la pròrroga que tenia el Corralet. Demà, qui se va encarregar de gestionar els animals? No em diga que encara vostè no ho sap, perquè entonces donaria mostres i símptomes de que és un govern que no té respostes a problemes reals dels ciutadans de Gandia. Necessitem saber qui va a gestionar els animals abandonats a partir de demà, perquè el pla s'acaba ja. Senyor Renault. Bueno, puede ser un problema relativamente sencillo, supuestamente, de arreglar. En primer lugar, creo que estamos todos contentos de que Corralet, supuestamente, ya dejaba de hacer esa función. Vamos a recorrer por las distancias de que hace 300 kilómetros para recoger un perro, pero vamos a recorrer una cosa que es de ley, que todo el mundo debería saber, que el sacrificio animal en la Comunidad Valenciana está permitido, no en Madrid, no en Cataluña. Tenemos hasta 21 días para ver si el perro tiene chip, si no es así, y si nadie lo reconoce y va por él, pues tienen derecho al sacrificio. Yo creo que es un tema tan delicado, y creo que los cuatro que estamos aquí, yo personalmente, que es un tema relativamente nuevo, estáis todos de acuerdo conmigo, de que no me gustaría ganar a los ciudadanos con los seres vivos. Yo, sinceramente, hay muchas cosas que podemos debatir, hay muchas cosas que deberíamos estar en pro o en contra, pero yo, al igual que tuvimos una charla en esta misma cadena la semana pasada, de que el tema de cultura se podía hablar con todos, yo invito a mis compañeros que realmente podamos hacer un consenso entre los cuatro y encontrar una solución, porque yo creo que sin lugar a dudas puede ser el tema más sensible que vamos a encontrar en los próximos cuatro años. Mira, hay gente que nos estará viendo que son amantes de los animales, y hay otros, pues no, porque no lo sean tanto, pero hay que reconocer de que si un perro ahora mismo lo recoge, se lo lleva a la policía, tiene que mantenerlo si es por la noche, si tiene un atropello, ¿qué pasa con este perro? ¿Está sufriendo? ¿Quién se lo va a llevar? Es decir, hay un real problema que hay que solucionar, porque como vuelvo a insistir, no estamos hablando de quedar bien delante de los ciudadanos, estamos hablando de ser humanos, ni más ni menos, hablando de seres vivos. Yo personalmente pregunto, Esparma se iba a pagar, si me equivoco, 96.000 euros más IVA en un año, si es correcto, que luego que aproximadamente sí. Que estamos hablando de 400.000 euros en los próximos cuatro años para el gobierno ahora mismo, ¿vale? Bueno, si me equivoco, que me lo diga y que me rectifique. En todo caso, ¿sería viable que con esta labor económica que disponga el gobierno de Gandía hacen un refugio municipal como tiene otras ciudades cercanas aquí? ¿No sería muchísimo mejor poder mantenerlo desde el ayuntamiento y que esos animales dejen de estar emparrados a la mano de Dios? Es decir, yo lo lanzo, es un tema, como vuelvo a decir, muy delicado, y estoy convencido que si las cuatro partes del ayuntamiento de Gandía podríamos reunirnos, yo, que si ellos se quieren comprometer ante todo el mundo, yo estoy por la labor de que entre las ideas de José, de Alicia, de Més Gandia y el Partido Socialista, el Partido Popular y de Ciudadanos Gandía, yo les invito a que nos sentemos de verdad los cuatro y que encontremos una solución que creo que todos los ciudadanos de Gandía, los amantes de los animales, podríamos encontrar una buena solución.
Senyor Prieto, preguntes que li ha fet l'oposició, sí. A la qual jo afegís fins a quan es perllongarà aquesta situació d'impàs? En el que tardem en adjudicar la nova licitació canviant els criteris de solvència. Jo crec que el més complicat en aquests casos són els terminis de publicació i d'al·legacions. Comptant la primera publicació i les al·legacions posteriors, jo no ho allargaria més allà de 2 mesos, que són el plaç legal mínim. Però jo, més que preguntes, el que quedaven en l'aire eren unes mentides flagrants que a mi m'encantaria contestar. Jo he portat fotos de la vergonya, senyor Soler. No sé si ho sap o si ho veu, però als oients de la ràdio que no ho poden veure, jo els ho dic. És vostè en els bous. No sé si vostè se'n recorda d'esta fotografia. No dona lliçons d'animalisme, per favor, perquè vostès són els únics que mataven públicament, impúdicament, animals en esta ciutat. Esta, i no l'altra, és la foto de la vergonya, senyor Soler. I l'altra és un titular de premsa de novembre del 2014, l'albergue canino agoniza por los impagos de vostè, regidor de contratació en aquell moment, senyor Soler. Estes dos són les fotos de la vergonya, efectivament. Fotos de la vergonya i 4 mentides adreçades que vostè ha dit sobre el procés de licitació del que jo efectivament era responsable com a regidor de contractació en aquell moment. La primera mentida, votar en contra de la mesa de contractació. Vostè, que és llicenciat en dret, suposo que hauria de saber que els membres corporatius no voten en contra en les meses de contractació. No es pot votar en contra. En si uno de la mesa no, se li va advertir que no es podia votar está en contra. Perquè vostès, en lloc de votar en contra... Pot estar en l'acte, però no se vota en contra. El que haurien de fer... Però que el procediment no existeix, el procés no existeix. En l'acte... Bueno, si vols mal ser jo ara i dir que vota en contra, però que el procés no existeix... En l'acte jo puc dir que m'he vestit d'Alicia en el País de les Meravelles. Jo puc dir el que vulgui, però vostè no pot votar en contra en els procediments de licitació. El que ha de fer és proposar. I el govern, davant d'aquell bloqueig, el que va proposar va ser una figura legal nova, contracte reservat. Vostè quina proposta ha fet com a grup polític? Jo li l'he sentit. El PP està en el Consell Animalista i va votar a favor d'este contracte nou. He dit que es va votar per unanimitat de tots els presents. Ciudadanos, el PP, totes les associacions. O sigui, el contracte nou que ha eixit està votat per unanimitat a favor de tots els presents, que també pareix ara que ells vulguen desdir d'una sèrie de coses. Nosaltres proposem la figura del contracte reservat. Demanem molta brevetat. Sí, és que són 4 mentides i vull resumir-les totes. La segona mentira, ara aniré allà, però vostè hauria de saber que, efectivament, quan el govern proposa una figura de contracte reservat, el Partit Popular no propone nada, en su línia. Nada, nunca, que és el que vostès proposen per a la ciutat de Gandia. Segona, el sacrifici zero. Vostè sap, i ho ha dit el senyor Renault, que en la Comunitat Valenciana, en l'anterior llei, avui se treballa en una llei de benestar animal, crec que ja aprovada en les Corts Valencianes, en l'anterior llei no existia la figura legal del sacrifici zero. Però nosaltres sí volíem incorporar-la, com així està, en el plec de condicions, malgrat que vostè diga que no, de la licitació del contracte reservat. Com ho van fer? En una clàusula que explicitava el sacrifici zero, tendente a sacrifici zero, diu textualment aquell plec de condicions, per a que no se matara un sol animal, a no ser, com diu la llei actual i anterior, que hi haguera condicions incompatibles amb la vida. Per exemple, lesions irreversibles d'un animal que ha estat xafat o que ha tingut algun problema en la carretera. Tercera, la gestió, que va dir la senyora alcaldessa, que seria conveni, efectivament, no podia ser conveni perquè canvia la llei quan nosaltres accedim al govern. I ja no se podien firmar convenis discrecionals, no amb l'entitat protectora, amb ningú, per a prestar un servei que ha de ser de pública concurrència i que s'ha de licitar més tractant-se de l'import que es tractava. Hauria de saber vostè, que va ser regidor de contractació, quins són els processos que anteriorment formaven part de convenis i que han de ser licitacions públiques. I aquí adjudica el govern municipal en aquell moment a l'única empresa que es presenta. És la empresa que a este govern municipal li agradava? No. Però el govern ha de complir la llei fins i tot quan hi ha un sol licitador que opta a un plec de condicions que primava nucli zoològic, perquè ha dit una quarta mentira, sí que està el nucli zoològic incorporat al plec de condicions en criteris de proximitat, per tant, ningú ha d'anar a Vinaròs, ni al Pinós, ni a Lutxent, ni a Pinent, ni a ningú puesto, excepte al nostre terme municipal, i a més està incorporat també, senyor Soler, el criteri de l'adopció, malgrat que vostè diga que no. Senyor Izquierdo. No, si no tenia res més que afegir, vull dir-te, m'ha fet gràcia quan parlava del tema de la fotografia i del reclam del sacrifici zero. Jo recordo el primer any que entrem en el govern, fa 4 anys, jo mateixa vaig ser la regidora que vaig haver d'entrevistar-me amb l'empresari dels bous de la ciutat de Gandia per veure que no hi havia cap contracte firmat, com ell afirmava i vostès afirmaven, i no se van tornar a fer corregudes de bous. Disculpeu, és que estic certament malalta avui i estic així com un poc apurada en la veu. El cas del cas dels toros no és el que viene a cuenta. Acabe. Me gustaría solucionar el de los toros. No, no, no. Si no vaig a parlar, si no vaig a parlar més dels bous, ho dic perquè jo crec que una persona que no és l'exemple en aquest cas del tema de reclamar el sacrifici zero, que faci d'això una bandera, pues la veritat a mi em causa una miqueta d'estupor.
I després, posteriorment, efectivament, jo crec que vostès es volen deslligar totalment del procés quan no és cert. Jo he estat en les meses del Consell Animalista i el senyor Andrés Puig, que venia com a representant del Partit Popular, dic ell perquè era el representant, podia haver sigut un altre, va estar en tot el procés en el que es va acordar, es van presentar al·legacions, per cert, el PP crec que no va presentar cap al·legació en cap moment, i vam estar allí parlant i posteriorment es va aprovar. Sí que vostè ara vol com mirar de lluny i donar a entendre que tot ho ha fet mal el govern, no tenen res a veure, però van votar també a favor, és a dir, no veurien tan mal este nou plec de condicions quan realment el votaren a favor. I li dono totalment la raó al senyor Pascal, perquè ja es va treballar la idea en el govern anterior del tema del nucli zoològic municipal. Per cert, n'hi ha projectes fets d'estudis d'espais i de viabilitat econòmica, que és cert, i jo crec que hem de seguir treballant en que això siga així, perquè jo penso que és una bona solució. Municipal. Efectivament, perquè al final les instal·lacions són teues, com molt bé ella ha dit, i el que traus a concessió seria l'ús o explotació de les instal·lacions, però el control sempre és major per part del govern. Ho han fet rematadament mal, senyors del govern, i per això porten 4 anys... quasi mig en una empresa que es dedica a sacrificar animals. I la diferència entre la seva gestió i la gestió del Partit Popular és que durant la gestió del Partit Popular, el govern del Partit Popular sempre es va fer càrrec de la gestió d'animals espama, és a dir, una protectora en figura de conveni que avui no existís, senyor Soler, no diga mentides. Era mentida que el govern del Partit Popular gestionava amb espama. No era mentida, perquè així era legal. I a més, evidentment era legal i no hi havia cap objecció legal a tot això, per això se feia. Igual que se feia en l'època d'Orengo, igual que se feia en l'època de Pepa. I això se convertís en il·legal, senyor Soler, diga-ho tot. Senyor Prieto, sí, m'ha interrompit. Jo no l'he interrompit. 4 anys de govern del Partit Popular amb espama garantint sacrifici zero. Tampoc li pagaves, 4 anys garantint sacrifici zero. Mentre que vostès, 4 anys i mig, amb una protectora que sacrifica animals i té un nucli zoològic a 320 quilòmetres de Gandia. I a més de tot això, vostès també menteixen contínuament quan en novembre de l'any 2018 prometen que se va a posar en marxa un refugi municipal d'animals i que això va ser una realitat abans de que finalitzi la legislatura. Una altra mentira més que intentava paliar les manifestacions contínues del moviment animalista durant la seva legislatura i, per tant, tan contest no estaria. I, senyor Prieto, vostè no contesta i vostè és el regidor responsable. Què passarà demà a la ciutat de Gandia amb la recollida d'animals? Qui se va fer càrrec? Pareix mentira que a dia d'avui vostès no sàpien contestar a aquesta qüestió i me preocupa perquè este és un govern que no està atenent als problemes que té esta ciutat. Gràcies, senyor. Bueno, en tot cas, jo quiero remarcar que el que Corralet no se haga cargo seria una bona notícia, que no lo siga haciendo. Entrando en su página web, por ejemplo, si uno entra a la primera página es que se dedica a vender perros de raza. No compagina muy bien una cosa con la otra. Dicho esto, yo insisto para hacer lo que es el refugio municipal. Yo sé que en el antiguo gobierno hubo un intento, hubo de verdad buenas intenciones, me consta. Es que no tengo problemas de decir quién lo hiciera. Vuelvo a hacer la pregunta al señor Prieto y a Víctor Soler. ¿Estaríamos dispuestos los 4 a sentarnos para solucionar un problema que es muy delicado? Es y que se yo, lo Pascal, pregunte, sí, pero te tiene lo, una solución más fácil. Sí, pero es que la muy sencilla, José, con sería de que ahora mismo hay una pregunta en el aire que es verdad. Los seres vivos ahora, si tienen un atropello, si se pierden, ¿dónde van en este momento? No podemos permitirnos ni un solo día, José, que haya una duda, porque no lo podemos permitir. Y yo le voy a tranquilizar. Pero, en todo caso, esa foto de los toros, pienso igual, la cogería, la rompería, porque no me gusta. Porque soy un amante de los animales, como miles de personas que hay en Gandía, como estoy convencido que lo es Víctor. Vuelvo a insistir, un refugio municipal creo que sería la mejor idea, tomarlo, y creo en la manera de Víctor también, de encontrar una solución inmediata ahora al problema, que no podemos estar. Y vuelvo a invitar que nos podamos sentar los 4 de hablar un tema tan sensible como este, que se comprometan a hacerlo si realmente quieren hacerlo. Moltíssimes gràcies als 4 per acompanyar-nos. Adéu.